Càritas Garrotxa constata un increment de la pobresa. L'augment de preus ha portat a molta gent a picar les portes dels serveis socials de l'entitat. Amb la mirada ja centrada al 2023, des de Càritas Garrotxa desitgen que aquestes xifres baixin, però la realitat i la percepció, malauradament, no acompanyen. Tenim una percepció de que en aquest moment hem entrat en un altre projecte, en una altra realitat de crisi. Per tant, no esperem que les coses siguin més fàcils, almenys a curt termini. En el futur és incert, però a curt termini sí que veiem que la necessitat continuarà sent encara greu. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. Aquesta mateixa situació, però, també ha provocat que part de la ciutadania hagi fet un pas endavant, aportant el seu granet d'ajuda a l'entitat. De seguida ho expliquem tot això, però aquest primer informatiu de l'any també ens deixa altres titulars destacats. L'enginyer industrial Giovanni Intorrici, fins ara el director general de la planta Zoetis a la Vall de Bianya, ha estat nomenat 26è ambaixador de la ciutat d'Olot. Intorrici comença des de ja nous reptes que l'obliguen a marxar de la Garrotxa per anar-se'n a Irlanda a ocupar un lloc més important dins l'empresa. Pocs dies abans que els Reis d'Orient visitin cases una per una, en Fumera arriba a la Vall d'en Bas. Els nens i nenes de la vall podran anar a visitar-lo al seu taller per conèixer tots els patges reials. El Club Escola de Futbol Bos de Tosca és un dels clubs de primera catalana requerits per la Seguretat Social. Tots els gironins de la categoria hauran de presentar documentació sobre activitat i treballadors i podrien ser sancionats, com ho han estat el quart, o Roses. Càritas Garrotxa constata un increment de la pobresa. Ho diu el seu president, Carles Oller, que ha explicat a Olot Televisió i Ràdio Olot que l'increment de preus ha portat a molta gent a picar les portes dels serveis socials de Càritas. Aquesta mateixa situació, però, també ha provocat que part de la ciutadania hagi portat el seu granet d'ajuda a l'entitat social. Acabem de començar el 2023 i toca fer balanç de l'any que hem deixat enrere. El 2022 ha estat marcat per guerres, per una pandèmia que segueix fent estralls i per una gran inflació que ha afectat pràcticament a tothom. La pobresa s'ha incrementat en molts sentits i des de Càritas Garrotxa ho han notat. L'auge de persones demanant els serveis socials al llarg de l'any ha anat en augment i les contínues pujades de preus han afectat moltes butxaques de famílies que ja patien en menor grau la crisi econòmica. Això ha portat molta més gent trucant a les portes de Càritas, als serveis socials en general, i qualsevol entitat social és exactament el mateix. Per tant, vol dir que constatem un increment de la necessitat. Amb la mirada ja centrada al 2023, des de Càritas desitgen que aquestes xifres baixin, però la realitat i la percepció, malauradament, no acompanyen. Tenim una percepció de que en aquest moment hem entrat en un altre projecte, en una altra realitat de crisi. Per tant, no esperem que les coses siguin més fàcils, almenys a curt termini. En el futur és incert, però a curt termini sí que veiem que la necessitat continuarà sent encara greu. Tot i la seva àmplia funció social, Càritas Garrotxa no pot assumir totes les necessitats sense una ajuda d'òrgans governamentals. Però a curt termini sí que veiem que la necessitat continuarà sent encara greu i que demanarà resposta social per part de la ciutadania i també de les institucions i de les entitats, una resposta contundent i de seri. Càritas treballa per ajudar els que més ho necessiten i que aquest 2023 seguiran patint les conseqüències de l'augment de preus i la crisi global en la que estem immersos. L'enginyer industrial Giovanni Intorrici, el fins ara director general de la planta de Zoetis de la Vall de Bianya, ha estat nomenat 26è ambaixador de la ciutat d'Olot. Intorrici comença des de ja nous reptes que l'obliguen a marxar de la Garrotxa per anar-se'n a Irlanda, a ocupar un lloc més important dins l'empresa. L'enginyer industrial Giovanni Intorrici va arribar fa 19 anys a Olot. Des del 2016 ha estat el director general de la planta de Zoetis de la Vall de Bianya. Durant tot aquest temps s'ha encarregat de fer créixer la capacitat de producció de l'empresa i ara assumirà una vicepresidència dins la companyia que ho farà desplaçar-se a viure a Irlanda. Abans de marxar, però, l'Ajuntament d'Olot l'ha anomenat 26è ambaixador de la ciutat. Encantat des de la distància poder fer el que faci falta per la ciutat
i la societat en general, i aquí estaré sempre disponible a qualsevol consulta. I també dir que qualsevol cosa que jo vegi que pugui ser bona per a la ciutat d'Olot, per suposat, us informaré de forma immediata perquè ho podem valorar per l'aplicació aquí. No? Olot per mi és una ciutat que m'ho ha donat tot i per suposat la representaré ben representada, sigui d'on sigui, perquè al final jo estaré a Irlanda en una oficina, però viatjaré als Estats Units, Itàlia, Xina, que és d'on tinc jo les plantes de fabricació sota la meva responsabilitat. Molta sort en el futur que t'espera i no oblidis que Olot és casa teva, que és la teva ciutat, i que sempre seràs molt benvingut i que et demanarem coses i et demanarem ajuda sovint. Des del consistori olotí destaquen la implicació que ha tingut Intorrici per la ciutat, aportant opinions i participant en taules rodones, a més de formar part a diferents nivells d'organismes com Euram Garrotxa, Campus Garrotxa, Forma Empresarial de la Vall de Bianya, la Comissió Estratègica de la Garrotxa o Dinàmica, entre d'altres. Aquesta és la primera vegada que el consistori olotí nomena una persona no nascuda a Olot ambaixador de la ciutat. El fins ara responsable de Zoetis a la Garrotxa també ha anunciat el llançament d'un producte innovador de cares al 2030, tot i que no n'ha donat més detalls. Ben mogut començava el divendres a la tarda pels quatre guanyadors del sorteig de Reis de l'ACO. En només 6 hores, repartides entre la tarda de divendres i el matí de dissabte, els afortunats van haver-se de gastar els 600 euros del Premi en Comerços Adherits a l'Associació, amb un xec d'un màxim de 150 euros per establiment. Els guanyadors del sorteig van aprofitar el temps atorgat, així com la gran varietat d'oferta que es troba a les diferents botigues d'associades d'Olot, per comprar tota mena d'articles i productes. Una campanya que segueix triomfant al llarg dels anys. Aquest 2022, l'Associació de Comerciants d'Olot va recollir més de 22.000 butlletes. Una sorpresa molt gran i ni m'ho creia. Que pensava que no sabia ni d'on venien, perquè al moment dic, ostres, dic, què és? Posat, que 600 euros, després he pensat, m'han dit el sorteig. Doncs molta il·lusió i sorpresa. Bueno, amb roba, sabates i algun electrodomèstic. Jo, algo pel net, roba, algo per la casa, i bueno, per allà on arribi. Sí, igual algun electrodomèstic i roba. Sempre va bé, algun regal. Aquest any és el primer any que fem repartit amb quatre premis. Fins ara sempre fèiem un sol guanyador, 2.400 euros per gastar en 24 hores, i aquest any és el primer que hem repartit el premi amb quatre. I són 600 euros per gastar en 6 hores. I el personatge que es va poder veure pels carrers de la ciutat aquest dissabte 31 de desembre va ser ni més ni menys que l'Home dels Nassos, una activitat que organitza el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot amb l'objectiu de promoure el comerç local i donar vida a l'eix comercial. Diuen que té tants nassos com dies li queden a l'any. L'Home dels Nassos un any més es va passejar el 31 pel centre d'Olot per acomiadar l'any. Aquesta edició, el 31 de desembre, surt l'Home dels Nassos. És un cap gros que tenim al CIT, al Centre d'Iniciatives Turístiques. I el que fem és animar el que és l'últim dia de compres, pels carrers, animar la mainada i que la gent s'ho passi bé. Acompanyat dels seus ajudants, va saludar tothom a qui es creuava i va entrar a diferents locals per desitjar un bon any als comerciants. Aquest any, en un acte a l'hospici, es va batejar l'Home dels Nassos amb el nom de Silvestre. Vam fer un acte a l'hospici i també em va batejar aprofitant la castanyera, que era nova d'aquest any passat, i havien de donar-li un nom, i els van batejar tots dos. Fa 7 anys que el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot, veient que altres ciutats hi tenien l'Home dels Nassos, van decidir portar-lo a la ciutat. Fa 7 anys, el 2014, va sortir la idea de, com altres pobles tenien la tradició, nosaltres aquí no en teníem i el vam fer. I a partir d'aquí, cada any, excepte el temps de la pandèmia, ha sortit i surt cada any. Des de llavors ha aparegut cada 31 de desembre. Segons la tradició, té un nas per cada dia de l'any, però com que apareix sempre l'últim dia, ja els ha perdut tots. En Fumera s'instal·la aquesta setmana a la Vall d'en Bas. L'espieta dels Reis de l'Orient sempre arriba uns dies abans que Ses Majestats per tal de preparar tot el que cal per la nit més màgica de l'any. Els nens i nenes podran anar a visitar-lo al seu taller aquest dimarts per conèixer com treballa i tot el que sap. En Fumera és el patge espieta dels Reis Mags i amb els seus 7 ulls vigila a tota la mainada.
És l'encarregat de dir a ses majestats si aquell nen o nena s'ha portat bé, o en canvi se li ha de deixar carbó. Pocs dies abans de l'arribada triomfal dels Reis Mags, en Fumera es passejarà per la Vall d'en Bas per deixar-ho tot a punt. Arriba el dia 3 amb tota la comitiva i ja ha demanat a les mams que l'ajudin. Nosaltres ens passa, ens arriba sempre una carta a totes les voluntàries amb tot el que, heu de fer. El que hem de fer. I llavors, i també ens diu, doncs, necessito, saps, màquines d'escriure, necessito que em porteu 4 baüls. I llavors nosaltres li portem tot perquè estigui content. En el taller d'en Fumera es podrà veure com treballen els patges reials. I llavors, un cop hem vist en Fumera, els anem guiant per tot el procés del taller d'en Fumera, que és on veuen els fumaroles, com hi ha la màquina de joguines, que veuen els nens com es fabriquen les joguines. Els més de 400 nens i nenes que assisteixin al taller hauran de passar per un detector que alertarà els patges de si s'han portat bé o no. I també podran veure el magatzem on guarden els regals. En acabar, les princeses del campament convidaran a tots els infants a conèixer i a parlar amb els patges reials. I el primer nadó d'aquest 2023 a la Garrotxa ha estat l'Enara, que ha nascut el diumenge a la 1:21 de la matinada a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. La nena, veïna de Sant Feliu de Pallerols, ha nascut quan passaven 20 minuts de la 1 de la matinada. Ha pesat una mica més de 3 quilos i 50 centímetres i és la tercera filla de la Rocío i l'Alberto. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports anirem fins a Santa Pau i Sant Roc, on aquest dissabte es van dur a terme les tradicionals Sant Silvestres. I a la contraportada anirem fins al Teatre Principal, que es va omplir de màgia, música i dansa amb el Trencanous del Ballet de Barcelona. Tornem de seguida. Fins ara. El Bosc de Tosca és un dels clubs de primera catalana requerits per la Seguretat Social. Tots els gironins de la categoria hauran de presentar documentació sobre activitat i treballadors i podrien ser sancionats com ho han estat el Quart o el Roses. El passat mes de juny, una inspecció de treball en un campus de Quart, el Gironès, va fer saltar totes les alarmes al futbol gironí. Al mateix temps, el Roses, a l'Alt Empordà, va rebre la mateixa inspecció. Se'l requerien contractes d'entrenadors, treballadors, factures, documentació d'altes i baixes, tot. Aquestes inspeccions van acabar amb dues sancions superiors als 40.000 euros que el Roses i el Quart hauran de pagar ja en els propers dies. Tot arran d'una denúncia de la qual se'n desconeix l'origen. Des de la Federació Catalana de Futbol se'ls va aconsellar que no paguessin, de moment, i que lluitessin fins al final, que se'ls posarien al costat, però tots dos van acceptar la sanció. Bueno, jo sé que els dos han demanat un crèdit, inclús algun sé que ho treu de la seva butxaca. Han enganxat, i em sembla que la multa això de ja sol puja dos valors de 14.000 euros cada un, amb dues persones jubilades que estaven allà. I amb això ja puja bastant la quantitat. Ara la Seguretat Social, sense denúncia prèvia, requereix documentació a tots els clubs de primera catalana, però només als gironins. També al Peralada, de tercera divisió. Això no se sap. O per què? Dicim, jo tinc la meva raó. De Jordi Bonet, no federació. Dicim, on es guanyen les eleccions de la Federació Catalana de Futbol? A Girona, amb una diferència enorme. Pues jo, ja et dic, és la meva opinió. No dic que sigui una opinió consensada ni de la federació. És l'opinió d'en Jordi Bonet. On algú té ganes de que en Jordi Bonet salti. I la manera de fer el saltar en Jordi Bonet i la seva gent és que els clubs se li fotin en contra. Vale? Llavors, el que sí que hem fet nosaltres és posar-nos en contacte amb tots els clubs i ajudar-los al màxim que puguem, amb tot, amb tot. Des de la Federació Catalana de Futbol ja s'han reunit d'urgència amb tots els clubs afectats pel requeriment per tal d'informar-los de la situació. Jordi Bonet també s'ha reunit amb el secretari general de la Seguretat Social a Girona, així com amb la delegada de la Generalitat a Girona, tot plegat per intentar trobar una solució que, finalment, sembla que ha de venir des del govern espanyol. Ens demana una sèrie de documentació, que el que tenim és el que té el 99,9% dels clubs de futbol, però el 99,9% de tots els clubs de tot, de hockey, de handball i de tal. I mantenim això perquè ningú ha dit a l'esport què hem de fer. Llavors, una cosa és intentar solucionar aquest tema i l'altra és que ens diguin com han de fer els clubs. Perquè si els clubs diuen que un noi per entrenar ha de cobrar 100 euros i ha d'estar donat d'alta a l'estat social,
el més segur és que la majoria dels nois deixaran d'entrenar. I vol dir que no hi haurà prou entrenadors. Però si algú ens diu que, pues, que hi haurà un, m'ho invento, un pocket money, com diuen en els països nòrdics, que fins a X quantitat, 300 euros, estàs lliure d'impostos, pues perfecte, que ens diguin el què. Però això és un tema que ho ha de dir la Generalitat juntament amb el govern, de dir, anar amb els diputats o anar amb on te sigui i que muntin una llei, una norma nova. Aquest dimarts a les 10 del matí es reuniran amb el subdelegat del govern espanyol a Girona, el garrotxí Albert Bramont. Serà una trobada on esperen trobar respostes, temps i solucions que evitin noves multes que farien molt mal o, en alguns casos, matarien els clubs implicats. Cada cop són més els que s'apunten a les curses de Sant Silvestre per fer baixar els torrons i acomiadar l'any. A la Garrotxa, diferents entitats van organitzar-ne una, com per exemple el Club Futbol Sant Roc o Santa Pau. Pel dia de Sant Silvestre és típica la cursa de Sant Silvestre. Com és tradició, diferents entitats de la comarca van organitzar una cursa. Per exemple, el Club Futbol Sant Roc, que va organitzar una volta pel barri de 5 quilòmetres. És un recorregut que és maco i, a més, per la gent que és espectadora també va molt bé, perquè si estàs aquí davant del camp, els veus sortir, els veus passar i els veus arribar. Veus tres vegades la cursa i això també agrada molt a la gent. Més de 100 corredors van apuntar-se i va guanyar l'atleta Nano Oliveres, que va acabar la cursa amb 15 minuts i 57 segons. Portem poc entrenant i em feia molta il·lusió venir aquí per acabar l'any corrent i això, em feia molta il·lusió poder córrer. Al final aquestes curses d'aquí de poble d'Olot, que és on en soc, doncs em fa molta il·lusió des de ben petit que ja he intentat doncs, córrer-les totes i som molt content d'acabar l'any poder corrent. Però la de Sant Roc és més que una cursa, per ells és tot una festa. Per nosaltres és una festa, és un dia també especial, que és l'últim dia de l'any, i no, ens ho passem bé, ens divertim, la gent es diverteix, això és el que ens interessa a nosaltres. A Santa Pau també van sortir a córrer per acomiadar l'any. Hem fet dos curses, una més familiar, que eren de 5 quilòmetres només, i una de més llarga, per algun jovent que s'hi volia córrer i volia gastar una mica més d'energia, de 9 quilòmetres. La cursa de Sant Silvestre és una prova popular que combina l'esport amb les festes de Cap d'Any i Nadal. Olot Mits us ofereix la contraportada. I avui tanquem l'informatiu amb dansa. Divendres, el Teatre Principal d'Olot, un ple absolut, va poder gaudir d'un dels clàssics del ballet nadalenc, el Trencanous, de la mà de la companyia Ballet de Barcelona. Una adaptació reinventada i, sobretot, actualitzada als temps actuals. Dansa, màgia i imaginació és el que es va poder viure al Teatre Principal d'Olot aquest divendres. La companyia de ballet de Barcelona va visitar la capital de la Garrotxa amb el seu espectacle nadalenc per excel·lència, el Trencanous. Doncs puc dir que per fi portem el Trencanous, bueno, per fi trepitgem l'escenari del Teatre Principal d'Olot. Teníem moltíssimes ganes de venir a Olot i és per nosaltres realment un honor i un plaer poder estar aquí. L'espectacle, basat en el conte de Hoffmann, amb música de Tchaikovsky, explica la història de la Clara, una nena que somia amb un príncep, el Trencanous. Clara venç les seves pors i guanya una batalla al rei dels ratolins, tot trencant l'encanteri que fa que el Trencanous es converteixi en un príncep. Els dos van al país de la Clara, on tots els nens, com ella, encara tenen la capacitat de somiar. Ballet de Barcelona aposta, però, per capgirar l'argument. En aquest cas, empodera la protagonista i qüestiona els estereotips que han marcat i marquen la societat actual. Un clàssic que tothom coneix d'aquestes festes, però reinventat amb alguns canvis en la història i, sobretot, actualitzat, modernitzat i portat als temps actuals. En aquest cas, la nostra protagonista, la joveneta Clara, no és salvada per cap príncep ni per cap Trencanous i és ella mateixa qui descobreix la força interior que desconeixia tenir. A més, també introdueix diversos elements com ara entitats, esbarts o castellers a l'espectacle. A Olot hi van participar els xerrics. L'obra va tenir una gran acceptació pel públic garrotxí, comptant amb les entrades exaurides des de feia setmanes. Olot Mits us ha ofert la contraportada.
ara el temps. Comencem el nou any amb un ambient suau, però ja no tant com el del cap de setmana. Demà anirà desinflant-se mínimament la temperatura i passarem poc dels 15 graus. Ara bé, del fred intens no en farà encara i tampoc esperem pluja important. Demà al matí algun plogim molt dispers i prou. De seguida en Lluís Mi Pérez els donarà més detalls. Abans, però, fem un repàs del més destacat d'aquest dilluns. Càritas Garrotxa constata un increment de la pobresa. L'augment de preus ha portat a molta gent a picar les portes dels serveis socials de l'entitat. L'enginyer industrial Giovanni Intorrici, fins ara el director general de la planta Zoetis a la Vall de Bianya, ha estat nomenat 26è ambaixador de la ciutat d'Olot. Intorrici comença des de ja nou reptes que l'obliguen a marxar de la Garrotxa per anar-se'n a Irlanda a ocupar un lloc més important dins l'empresa. Pocs dies abans que els Reis d'Orient visitin cases una per una, en Fumera arriba a la Vall d'en Bas. Els nens i nenes de la vall podran anar a visitar-lo al seu taller per conèixer tots els patges reials. El Club Escola de Futbol Bos de Tosca és un dels clubs de primera catalana requerits per la Seguretat Social. Tots els gironins de la categoria hauran de presentar documentació sobre activitat i treballadors i podrien ser sancionats, com ho han estat el Quart o el Roses. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden saber tot el que passa a la Garrotxa a través del portal de notícies garrotxadigital.cat i les diferents xarxes socials del grup, com Olot Televisió, Ràdio Olot i Garrotxa Digital. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé, bona nit. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem. Hola, què tal? Bon dilluns i molt bon any. Deixem enrere un 2022 que ha estat bàsicament molt càlid, el més càlid del que es té registres a gran part de Catalunya, de fet, i també bàsicament sec. Si fem un repàs de les dades més destacables del 2022 en el cas d'Olot, del Pla de Dalt, ens trobem que la màxima absoluta va ser de 37 graus. No es va arribar als 40 graus com fou el cas del 2021, però déu-n'hi-do. La temperatura més baixa es va quedar en 6 graus sota zero, tot plegat amb poc menys de 800 litres per metre quadrat de pluja, això vol dir que va quedar per sota del que és habitual a la capital garrotxina, i un any en el que no hi va fer gaire vent, 56 km per hora de cop màxim en el cas del Pla de Dalt d'Olot, amb pressions atmosfèriques que van arribar fins als 1.037 hectopascals i la més baixa, 994, un any, bàsicament, poc borrascós. I pel que fa a les pluges, en d'altres viles de la comarca, ens trobem, per exemple, que on més hi va ploure va ser a Sant Privat d'en Bas, amb 934 litres per metre quadrat, també una mica per sota del que és habitual. Al Mallol, 825 mil·límetres o litres per metre quadrat, com dèiem, 799 al Pla de Dalt d'Olot, 751 a la Vall de Bianya o 705 litres per metre quadrat a Sant Feliu de Pallerols. A tot arreu, per tant, un dèficit de pluja entre el 15 i el 30%. Sequera que anem arrossegant, a més, des de fa ja un parell d'anys. De moment, aquesta tarda continuarà aquesta sequera perquè de pluja no n'esperem. Alguns núvols sí, cada cop més gruixuts, acabaran tapant el sol, però ben poca precipitació se n'escaparà alguna gota despistada a prop del Puig de Calm. I la temperatura encara agradable, per bé que una mica menys que no pas la primavera avançada que hem tingut al cap de setmana. El dimarts, un cel encara força ennuvolat, especialment al matí i al migdia, fins i tot amb algun plogim, alguna precipitació molt feble, de caire dispers, no estarem parlant de pluges generals. I a més, demà, amb el pas de les hores, sobretot ja entrada la tarda, s'aniran retirant i es començaran a obrir algunes clarianes. Tot plegat amb una temperatura que baixa un palet més, però tampoc serà gaire freda. Per exemple, 14 graus de màxima hi haurà a Olot o a la Vall d'en Bas, 13 graus a la Vall de Bianya, 15 graus a Besalú, després d'un matí que portarà mínimes entre els 5 i els 7 graus aproximadament, cap als 6 graus, per exemple,
a Montagut, 5-6 graus de mínima segons el barri, també a Olot, per exemple, o a Santa Pau. A la resta de la demarcació, un dimarts que estarà marcat pels núvols, sobretot al matí, amb alguna pluja feble, després s'aniran retirant aquests núvols i la tendència és que baixi una miqueta la temperatura. I el dimecres i el dijous les nits seran més fredes, començarem a tenir ja gelades, però en canvi les tardes seran suaus, sobretot la de dijous, moment en el que tornarà a pujar una mica la temperatura màxima. I tot plegat amb molt pocs núvols, alguns de baixos, matinals, amb algunes boires fins i tot. I aquest cel del cap de setmana que ha portat postes i sortides de sol molt maques, com per exemple aquesta posta de sol en el cas d'Olot, fotografia molt maca, de la Mercè Reixac. I de dia, cel o blau o emblanquinat, com era el cas d'aquesta fotografia des de Sant Feliu de Pallerols que ens envia la Josefina Colomer. Ja diem, els propers dies continuarà a grans trets aquesta sequera que anem arrossegant. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem